Espanyola ha estat este matí en els xiquets que participen en el seu campus. Allí hem aprofitat l'ocasió per a repassar l'actualitat del bàsquet en un Pau Gasol que, entre altres coses, ens ha deixat clar on jugarà si en l'NBA es manté el tancament patronal. La meva opció sempre de tornar aquí sempre doncs, pensaria amb el Barça, amb l'equip que m'he format, amb l'equip que he jugat a Europa i a l'equip de casa meva. Tenim ganes, no?, de tornar a estar a dalt de tot. No? L'any passat doncs, no va poder ser, no va ser el campionat de la nostra selecció. Hi ha molts equips també molt de talent, jugadors joves que estan sortint molt bons i no podem anar amb cap mena de prepotència. Ha fet una molt bona campanya amb Estudiantes, una campanya del millor jugador, la millor valoració i bueno, a veure si funciona bé. O almenys sí que estarà, no? I bueno, esperem que pugui fer un bon paper i que no baixi, no? Que espero que podem seguir fent aquí el campus durant molts anys i que sigui un campus insígnia, no? Un campus referència. Serà un luxe per a la comunitat valenciana.